Doncs mira, ara mateix estem amb tota una feina de restyling del blog, no? Estem canviant, hem començat per canviar el logo i també tota la imatge del blog, que també es traslladarà a tota la resta de espais, no? De Cristianisme i Justícia. Crec que la feina de Cristianisme i Justícia, a part de ser un rara avis, potser, no? En la societat secularitzada en la que ens movem ara mateix, crec que dona un espai tranquil, no? De reflexió, un espai d'aturada que, bueno, que va potser una mica contra els temps i contra la cultura hegemònica i predominant, però que és essencial.